34. El meu amor parla com el silenci, sense ideals de violència. No m'ha de dir que és fidel, perquè és sincera com el foc i el gel. La gent compra roses i es prometen ser fidels. El meu amor riu com les flors, per Sant Valentí no la puc comprar. En els carrers i estacions la gent parla de situacions, llegeixen i en treuen conclusions que escriuen a les parets. Es parla del demà, ella viu el present, sap que l'èxit és caiguda perquè es pot sempre guanyar demà. La capa i el puny a les gronxes, les nenes de papà s'apilen. A la cerimònia dels cavallers fins al peu ha de guardar rancor. Estàtues fetes de llumins cauen una sobre l'altra. Ella tan sols encluca l'ull, sap massa com per discutir o jutjar. Tremol a mitjanit, el metge de poble viatja, les nenes de papà s'apilen esperant la seva oportunitat. El vent udola com un martell, la nit corre freda i plujosa. El meu amor és com un cor a la meva finestra amb una ala trencada.